Bueno, doncs jo surto molt content, la veritat, perquè després de 3 setmanes sense competició tornàvem contra més un rival molt fort, que està amb aspiracions de pujar de categoria. Venia aquí la Sínia i la veritat és que hem fet un partit molt seriós. Sobretot la primera part hem sigut molt dures en defensa, hem replegat moltíssim, molt sacrifici sobretot defensiu, hem tingut les nostres ocasions. Jo crec que li hem plantat cara a un dels millors rivals de la categoria. Sí que és veritat que aquí a la segona part s'ha notat possiblement una mica l'esforç físic que hem fet a la primera, però sobretot en pilota, que elles es nota que portàvem jugant partits així més tensos, nosaltres que no estàvem acostumades als partits, que ens cregava més la pilota, però la veritat és que estic molt content de la feina de les noies. Digo, sobretot, el principal és assegurar matemàticament la permanència per l'any vinent, però a partir d'aquí és ja anar treballant coses, que l'equip agafi agafant conceptes, mecanitzar certes situacions, i això el que he dit, que aprenguin a jugar a les situacions difícils, que tinguin o pulir la presa de decisió sobretot, o la tècnica individual, tàctica, una mica de tot, la veritat.